Hola, en aquesta sessió el que farem és instal·lar una màquina virtual Ubuntu 18.04, un Linux, dintre del VirtualBox. Per això el que farem és anar i crear una màquina virtual nova, li posarem de nom Ubuntu 18.04, i ens agafa que és un Linux Ubuntu, per tant ja està bé, si no hauríem de seleccionar aquí i la que pertoqués. Li assignem la memòria RAM que li volem donar a la màquina, li donarem 2 GB, crearem un disc dur virtual de 10 GB, tipus VDI, que és el per defecte, ubicat de forma dinàmica. Recordeu que el que fa l'ubicar-lo de forma dinàmica és que no ens el crea tot sencer a l'inici. I ara anem a arrencar la màquina virtual. Clar, com que no té res encara, ens diu que seleccionem una imatge. Ara, en lloc de seleccionar una d'aquestes que hi ha, jo el que faré és afegir-ne una. Fixeu que ara ens va el gestor de discos òptics i veieu que aquí hi ha la 1804, però que farà una versió més recent que no la tinc encara carregada en el VirtualBox. Per tant, el que farem és afegirem i ara ens deixa anar a buscar la ISO en qüestió que volem utilitzar, que en aquest cas és aquesta. A partir d'ara ens l'afegeix en els suports de disc òptic, la seleccionem i ara ja podem començar la instal·lació del que és el propi sistema operatiu. Tot disc virtual, tot CD o DVD que necessitem ha d'estar d'alguna manera llinkat amb el gestor de discos, com hem vist. Per tant, com que aquest no hi era, l'hem afegit i a partir d'ara ja ens queda aquest CD a disposició de que el puguem utilitzar en altres màquines sense haver-lo d'afegir, però no té més, és un pas senzill que és afegir-lo perquè estigui disponible des del VirtualBox. Ara ens comença la instal·lació de l'Ubuntu. Farem una instal·lació, diguéssim, normal, sense cap tipus de customització, on la primera cosa que haurem de fer és escollir si volem actualitzar-lo, o provar-lo, més ben dit, o instal·lar-lo. Escollirem l'idioma, també el podem escollir aquí, el farem en català, instal·la l'Ubuntu, i a partir d'aquí comença el procés d'instal·lació, on seleccionem el tipus de teclat que tenim. Fixeu-vos que ara aquí ens pot passar, veieu que dintre d'aquesta finestra ens queda retallada alguna de les opcions, que surt enrere o continua, que es veuen aquí. Perquè això es vegi bé, perdoneu, seleccionaré la instal·lació normal, que no es descarregui les actualitzacions, deixarem que es faci la instal·lació normal i corrent, per temes de temps. Continuo. Farem una instal·lació. Fixeu-vos un detall, aquí diu esborra el disc i instal·la el sistema operatiu Ubuntu. Clar, el disc de què està parlant això, evidentment, és el disc virtual de la màquina. Aquí, per res, ens estem carregant el disc dur nostre, de la màquina, de la nostra màquina física. Aquí està la gràcia de la virtualització. Triem la zona horària, que és aquesta, i és correcta, i ara ens demana, un usuari que es crearà a la màquina, Li direm usuari, li posarem una contrasenya, i li diem continuar. Doncs el que us deia, mentre ara s'està fent la instal·lació, fixeu-vos que ara, tal com tenim la pantalla, si la fem pantalla completa, no se'ns queda pantalla completa, se'ns queda en aquest requadre petit. Per què està passant això? Doncs està passant perquè encara no hi ha les VirtualBox Guest Editions instal·lades en aquesta màquina. Recordeu que el software de les VirtualBox Guest Editions ens permet diverses coses, com fer aquest full screen, o sigui, pantalla completa, com per exemple utilitzar les eines de retallar i enganxar, és a dir, totes aquestes funcionalitats que si no les tenim instal·lades aquestes Guest Editions no funcionarà. Per això, per aquest motiu, a vegades veieu zones de la pantalla que poden quedar una mica retallades. Llavors, si en aquest cas perquè es veu l'opció i es clica, o si no amb la tecla tabulador, també podeu anar saltant per les diferents opcions i seleccionar la que us convingui. Doncs bé, ara s'està copiant a la instal·lació. Esperarem que acabi. D'acord, ara ens diu que s'ha completat la instal·lació i que ens demana que es reiniciï el sistema, doncs li diem que es reiniciï. Ara aquí ens diu un missatge, diu que traguem el sistema al disc d'instal·lació i apretem retorn. El podem apretar sense treure'l i tornar a arrencar igual. De totes maneres, igualment podem anar a l'apartat de propietats i treure el CD de lo que és la ISO, de la imatge d'instal·lació del Linux. Però ara veurem que com que hem de fer la instal·lació de les Guest Editions, ara ens connectem amb l'usuari que hem creat, entrem, aquest és l'entorn bàsic d'Ubuntu,
i el que farem és una activitat innecessària, no? Que és el que us comentava de les guest editions, d'instal·lar-les. Llavors el fet d'instal·lar aquestes guest editions, com que s'ha de posar l'altre CD virtual d'aquestes guest editions, doncs en allà ja ens farà el canvi de CD, com veurem. A veure, llavors, per poder fer la instal·lació de les guest editions necessitem fer unes actualitzacions i obrim el que és la línia de comandes de l'Ubuntu. Aquestes línies són aquestes que us poso aquí, que us deixaré també en els comentaris del vídeo. Primer el que hem de fer un update dels paquets, és a dir, perquè es puguin instal·lar les guest editions hem de fer una instal·lació d'uns paquets. Així com en Windows és més ràpid, és més instantani, doncs la instal·lació de les guest editions, donat que és afegir un CD i executar-lo, en aquest cas requereix d'un pas previ, que és aquest que estem fent ara. L'apt update el que fa és actualitzar la llista de paquets i l'apt upgrade és aplicar les actualitzacions realment que hi hagi de paquets no actualitzats dintre del Linux. El Linux funciona amb un gestor de paquets i ara el que estem fent és actualitzar tots aquests paquets que ara mateix té instal·lats i que necessita per després poder instal·lar aquests paquets que tenim aquí, que és el Build Essential, DKMS, Linux Headers i l'uname -r, que ens mira la versió, això s'executa una comanda que ens mira la versió que tenim nosaltres de Windows, de header, del kernel. Llavors fixeu-vos que ara si jo agafo i copio aquesta sentència i quan acabi la instal·lació la vull posant aquí la línia de comandes, veureu que no ens ho deixarà fer. Per què? Perquè aquestes guest editions no estan instal·lades. Per tant, el que haurem de fer, i a part que no estiguin instal·lades, recordeu que aquí a la part de dispositius ha d'estar habilitat a l'arrossegar i deixar anar o al porta-retalls. Encara que l'activem, ara no ens funcionaria aquest enganxar, no ens el deixa fer. Per tant, el que haurem de fer ara nosaltres és copiar aquesta comanda que tenim aquí dalt marcada, install build essential DKMS Linux headers i aquest dòlar el que està fent és executar aquesta comanda que és uname -r. I ara el que farà és, ens demana permís per instal·lar tots aquests paquets, es baixarà els paquets que pertoqui, farà la instal·lació i un cop fet i hagi acabat, podrem ja passar a instal·lar les guest editions. Fixeu-vos que tot el que és la part de gestió de paquets, amb la gestió de dependències, el propi apt, aquesta eina, doncs ja ens va gestionant tots els paquets que hem de descarregar, les dependències que tenen entre ells, etc. Fins que al final doncs acaba, com ara veiem, la instal·lació. Un cop fet això, aquestes tres comandes, ara el que hem de fer és venir aquí, com feien a la part de Windows, inserim el CD de les guest editions. Un cop s'ha insertat el CD, veieu que ja ens surt, que ens diu que es vol executar les VirtualBox Guest Editions, li diem que sí, que executi. Sempre en Linux o en Ubuntu ens demana l'usuari quan ha d'escalar privilegis i ara s'està fent la instal·lació de les Guest Editions. I veurem que un cop s'hagi fet, doncs ens dirà que sortim d'aquí. En principi no ens ha de donar cap error, ni ha de passar res d'estrany, si tot està ben configurat. Fixeu-vos que aquí ens està dient el kernel que té aquesta imatge, el 540. I un cop hagi fet la instal·lació d'aquestes Guest Editions, el que farem serà rebotar la màquina. I una manera de comprovar que aquestes Guest Editions veieu, ara diu press return to close the window, per tant donem return i se'ns tanca la finestra, d'aquí podem sortir, i anem a aturar la màquina, anem a reiniciar la màquina, li diem que parem i la volem reiniciar. I ara reiniciem de nou la màquina virtual. El que us deia, per comprovar si aquestes Guest Editions s'han instal·lat correctament, doncs una de les proves a fer, podem fer la de copiar i enganxar,
però una altra de les proves que podem fer és veure si es veu a pantalla completa, per exemple, l'execució de la màquina virtual. Ens connectem a ella. Un cop hem entrat, si ara li posem a pantalla completa, perquè es veurà millor el canvi, ara no, estem aquí, següent, ara hem acabat, i si ara li posem a pantalla completa, veieu que ara ja tenim l'execució de la nostra màquina virtual a pantalla completa. Doncs bé, fins aquí la instal·lació d'aquesta versió inicial d'Ubuntu. Ara la podem apagar per aquí, l'apaguem, ens queda la màquina aturada, i aquí fixeu-vos que ens apareix la nova màquina 1804 i a paràmetres, el que us comentava, si anem a emmagatzematge, veieu que ara l'últim controlador IDE que hem afegit són les Guest Additions, que ens han quedat aquí afegides. Ara si volguéssim aquest controlador IDE el podríem eliminar, i així només ens quedaria el disc dur de la màquina. Doncs bé, també seria una manera de deixar-ho configurat així, però no passa res perquè quedi el disc òptic, el CD-DVD, connectat a la màquina, no hi ha més. Si ara la tornem a arrencar, en principi ens hauria d'arrencar sense problemes. I ara ens arrenca la pantalla ja, la màquina virtual, a pantalla completa del VirtualBox dintre de l'Ubuntu. Per tant, fins aquí aquesta instal·lació. Moltes gràcies.